aquesta quaresma. En primer lloc vull agrair al Ramon, al Miguel Ramon, doncs, que ha tingut de bé doncs, oferir-nos la possibilitat de presentar el seu darrer llibre a casa nostra. És un plaer per nosaltres sempre presentar llibres perquè són les coses que ens agraden. Ens agrada fer tota mena d'actes, però presentar llibres sempre és una bona notícia, perquè a vegades sembla que sigui, deia el Ramon, que és un acte contracultural, de parlar d'una monja, i dir que és un acte contracultural publicar un llibre. En el segle XXI ja publica un llibre i ja és un acte gairebé contracultural. I precisament un tema com el que desenvolupa aquest llibre, d'alguna manera un llibre dedicat doncs, a un personatge religiós, una dona religiosa i dos religiosos, en veritat, però parlarem de Sor Gertrudis. Un personatge que té un impacte crucial en una època que el desvetllament econòmic i, diguem-ho així, del capitalisme i del liberalisme portat a la pràctica, doncs accelera, en el moment que comença a accelerar les desigualtats econòmiques. I en aquest panorama d'acceleració de desigualtats econòmiques, vigílies del gran desvetllament econòmic de la revolució industrial, en aquest moment, doncs, l'Església fa una aposta. L'Església fa una aposta per intentar d'alguna manera mitigar aquestes desigualtats que cada vegada es van fent més acusades. I tan acusades es faran fins al moment present, que gairebé doncs, hi ha empreses que tenen més pressupost doncs, que el balanç econòmic de molts estats. En aquest context, doncs clar, doncs, el segle XIX i ja no diguem a partir del segle XX, doncs, l'Església doncs, tirarà endavant doncs, tota una sèrie de política social, doncs, no sé, per exemple, hi ha el 13, Renum Novarum, generarà tota una sèrie d'impactes que, òbviament, doncs, quan converteixen l'Església que coneixem nosaltres ara, és a dir, l'Església que té aquesta vessant assistencial, que d'alguna manera anteriorment no existia. Però al segle XIX hi ha un gran boom doncs, d'unió, hi ha una unió d'organitzacions des de la pròpia Església doncs, dedicades a l'assistencialitat, als hospitals, als orfenats, a les noies treballadores, que és el que veurem avui, veurem com hi ha una infinitat de centres educatius, de congregacions que es dediquen a l'ensenyament d'un determinat sector de la població i veurem com d'alguna manera s'intenten anar suplint doncs, moltes d'aquestes mancances que té aquesta societat que es comença a desequilibrar com mai abans havia succeït. Per tant, aquesta obra té el valor que té, el valor primer, informar-nos d'això, posar-nos aquests personatges en aquell context, en un context molt concret, el Mataró del segle XIX, que és un segle que en Ramon coneix abastament. Perquè pels que no el coneguin, que em sembla que aquí deuen ser pocs, però sempre dic el mateix, perdoneu-me que ho faci, però primer això ho gravem en vídeo, ho pengem a YouTube i ho veurà molta més gent, i per tant, doncs, molt probablement algú pugui no conèixer l'autor. Ramon Reixach i Puig, va néixer a Mataró l'any 1971, és doctor en Història per la Universitat Autònoma de Barcelona, llicenciat en Economia per la Universitat de Barcelona, a més té un màster en Iniciació a la Recerca de la Història Comparada, Social, Política i Cultural, i un diploma d'Estudis Avançats en Història Contemporània. Fou regidor delegat als Serveis Centrals de l'Ajuntament de Mataró en el mandat 2011-2015, l'alcalde aquí present, i és autor de diverses obres, deixem només que citi unes quantes, Els pares de la República, el patriciat a la Catalunya urbana moderna, Mataró, segle XV, segle XVIII, Premi Luro, 2005, Els orígens de la tradició política i liberal catòlica a Catalunya, Mataró, segles XVIII-XIX, Premi Luro, 2007, i el hat-trick el va completar amb Orígens del catolicisme social contemporani a Mataró, dels inicis de la Revolució Industrial a la Primera Guerra Mundial, Premi Luro, 2009.
A més, doncs, ha treballat, diguem-ho així, en l'àmbit parroquial, si em permets dir-ho d'aquesta manera, amb una publicació dedicada doncs, amb el doctor Josep Sansó i Elias, el Beat Sansó, que fou rector de Santa Maria, màrtir durant la Guerra Civil, amb dues publicacions, català i castellà, el pastor retrobat, el doctor Josep Sansó i Elias, o el Beato Josep Sansó i Elias, 1887-1936, i dins de la mateixa col·lecció que avui presentem, del llibre que avui presentem, doncs hi ha una primera entrega, aquesta mateixa col·lecció que llegeix el mateix Ramon, que és la parròquia Sant Andreu de Llavaneres, i històrica i artística. Un format de llibre, els que el tinguin, els que el vulguin adquirir, doncs la veritat que és un llibre bastant interessant de tenir, perquè és molt ric en imatges, està molt ben il·lustrat, té una gran quantitat d'imatges, doncs, plànols, que permeten doncs, al lector, és a dir, no haver de llegir molt, perquè estem en una època que cada vegada ens costa més llegir. Segurament aquests premis i l'Uro, a més d'algun dels aquí presents li caurien de les mans, però en canvi aquests llibres són fàcils de llegir, perquè a cada pàgina hi ha una imatge com a mínim, si no dos, i per tant doncs, són llibres que fan de bon llegir. Aquest és una mica més gruixut que el de Llavaneres, però igualment fa de bon llegir. Bé, reiterar novament l'agraïment al Ramon, primer, per haver-nos oferit la possibilitat de fer la presentació, i en segon lloc doncs, per el valor cívic, no sé si contracultural o no, però si el valor cívic que té doncs, esmerçar temps que queda donar classes a l'institut doncs per fer recerca doncs, d'aquesta nostra història comuna. Res més, Ramon, endavant. Bé, moltes gràcies a tothom per venir i moltes gràcies a l'Arxiu Comarcal i a la persona de l'Alexis que realment quan li vaig demanar va dir sí, com vulguis, t'ho tria. Per tant, moltes gràcies, que sempre entrat molt bé i que està fent una labor en aquesta casa d'un exemple. Aleshores, dit això, i agraït a tothom que ha vingut, començarem dient, jo sóc molt de fer les explicacions amb imatges, perquè sempre les coses amb imatges sempre és més agradable, no? Suposo que heu passat molts pel parlament de Sant Josep i heu vist aquesta casa, que avui en dia és el casal parroquial de Sant Josep, moltes vegades. Aleshores, aquí és on hi havia hagut la casa dels castanyers. Aquest edifici va ser enderrocat cap a 1890 i es va fer aquesta casa actual. Però, per tant, aquí és on hi havia hagut la casa dels dos germans. De fet, això són dos cossos, I si voleu saber com era aquesta casa, aquí hi havia el pastisseria de Can Godelló, al costat hi ha una casa que porta una llinda de 1672, Can Castanyer era igual a aquesta casa que hi ha aquí. Aquesta d'aquí, doncs imagineu-vos que estava aquí, una casa de 5 metres de façana, això era Can Castanyer. Aleshores, mossèn Marc va comprar la d'aquí al costat, de tal manera que el 5, que era la casa familiar més 5 que va comprar d'aquest segon cos, va fer aquesta finca de dos cossos. Aleshores, això, quan es va marxar de Montreó, s'ho van vendre per fer construir a l'escola del carrer de l'escola Mare de Lourdes de Via Augusta, i aleshores el vendre això, això va passar en diverses mans, i un particular que ho va comprar va ser que fos escolomanista, ho enderrocava i va fer l'edifici que ha actual. No? Després, sí, va passar de ser després de ser escola humanista va passar a la parròquia de Sant Josep, no? Aleshores, però per situar l'indret, no? Que Natàlia, va passar tot el que explicaré, va passar en aquesta finca. Aleshores, deixeu-me posar la... Com es fa per tornar? Què vols fer? Sí, per no, per, sí, la llista per posar el primer punt, però per primera foto. O sigui, començar a parlar de tot. Aquí. Vale. Aquesta és la fotografia que està a Madrid, la vaig trobar a les monges de la casa de Madrid, que és mossèn Marc Castanyer Serra, i és el vero bot, la seva imatge. Això es veu bé, si no? Sí. Aleshores, la germana és la Gertrudis, aquí ja vestida amb tot l'hàbit de monja, no? Per tant, Marc Castanyer i Gertrudis Castanyer. Hi havia un tercer germà, que és refundador del convent dels Caputxins d'Arenys, el primer pare guardià i refundador, que és el pare Segimó Castanyer, que eren tres germans. Per tant, són tres germans, tots tres religiosos, mossèn Marc Capellà de Santa Maria, la mare de Gertrudis, li deien Tulietes,
tothom sempre, Historietes, que és el nom antic dels estudis, i el pare Segimon Castanyer, que és el que estarà a ells. Aleshores, aquesta família són originaris antigament de Viladrau. Per això hi ha aquest cognom Segimon, això és el santuari de Sant Segimon, era Montseny, on Viladrau al fons, i aquest cognom Segimon sempre quedarà enganxat a la família i sortirà entre el seu germà, hi havia un tiet que també se'n deia, perquè originàriament eren de Viladrau. Van passar per Vic i de Vic van venir a Mataró. Aleshores, el seu besavi, el besavi de mis germans, que era de Vic i l'ascendència de Viladrau, era un noi que la seva germana va casar amb un mataroní, va baixar cap de Vic, així de Mataró, a buscar-se la vida. I aleshores va començar a aprendre a fer, que és una cosa que Mataró va ser una indústria potentíssima al segle XVIII, que és tot el tema de la seda. Que a Mataró no hi havia, aquesta manufactura no existia. I aleshores, quan hi havia gent de Mataró que comerciava amb Buenos Aires i amb Veracruz, hi havia molt de comerç, doncs què va passar? Va haver-hi alguns cellers de Manresa que es van instal·lar a Mataró, perquè aquí hi havia molts comercials que era molt fàcil posar-los en els vaixells i enviar-los a Amèrica. I això es venia, jo en deia mestres velers, de veles, però de fet eren mocadors de seda. A vegades en Sant Comú llocs diuen de veles de barco i de veles de no sé què, no, no. Això era seda, mocadors de seda. I això era l'art de la seda. I el besant dels tres germans va arribar aquí a Mataró, va aprendre aquest ofici i realment va prosperar i es va convertir en un mestre seder, de tal manera que ell sol va poder comprar, amb un full del seu treball, la finca que us deien, això és Sant Josep, Sant Josep i el convent que ara hi ha els monges, que això era un convent de frades carmelites, va comprar aquesta finca, que és la casa familiar, i totes aquestes finques que donen al carrer de Moles, que són de la parròquia, que havien sigut del col·legi dels maristes, i aquí és on tenien els tallers per fer els vels i tot el tema de les màquines, no? Això és molt important, perquè ells vivien aquí i tot l'oratori que faran amb les noies de les fàbriques i que treballaven de minyones, tot ho faran aquí, és a dir, transformaran les antigues naus de la fàbrica en un oratori. Un oratori en el sentit que hi ha, és un esplai, és un lloc d'una escola dominical, és un lloc per fer classes, és a dir, és el que seria extraescolar, perquè aquestes noies treballaven. Aleshores, una mica, però això és un museu de la seda, li feien mocadors de seda, per les senyores, amb tot el tema de la baderia, aleshores. Aquesta és una fotografia, un dibuix de com era Santa Maria en l'època dels Castanyer, abans que es fes la façana actual. Això és la Santa Maria que ells van conèixer, amb aquest impressionant retaule del morató i imatges d'en Gurris, Patarran, que és la Santa Maria que ells van conèixer amb l'orga, amb el cap de sobre l'orga, fusta, famós. Això és tal com era Santa Maria, al segle XIX fins al 36. Aleshores, una cosa molt curiosa és que el seu pare anava per capellà i va passar una cosa, que és que el seu pare no era l'hereu i el 1808, mentre estava al seminari, se li mor el mes de gener el seu germà gran i queda la mare lliure sola a Mataró davant del negoci. I aleshores ell deixa el seminari per anar a Mataró, i la seva mare, i a veure què fem amb el negoci. Això el pare dels tres germans, I resulta que al cap d'un mes, els francesos invadeixen Catalunya, comença la guerra de Napoleó, es tanca el seminari, tot això és camp pipipugui, el bisbe Mallorca, i clar, i queda truncada aquesta carrera que havia estat ordenat a Manolo, el pare, I era cantó capiscola de la capella de Mugia de Santa Maria. I, bueno, es queden aquí, coneix la Gertrudis mare, perquè la mare i filla es deien igual, i es casen amb aquesta senyora i tenen tres fills, que són els tres germans que us he dit. Això són imatges de com anaven vestits al poder d'això, quan això no els d'alguns quants volien, no posaven un d'alguns, un dibuix de... Això és el gran coral que es diu, Això és molt divertit, això, perquè fixeu-vos, Això és en el... És com un dietari que hi ha a Santa Maria que diu té Déu un solemne amb música de l'ordre, per ordre, de l'excel·lentíssim ajuntament de Mataró, que se canta el 20 de febrer de la Iglesia Parroquial de Santa Maria, per haver-se publicat la Constitució de Càdiz, és la de Càdiz, és el que estem a l'any 14, i també per haver quedat llibres de gabatxos després de dos anys de purgatori. És a dir, quan van marxar, i aleshores la ciutat va quedar sense francesos, que els van fer purgar, ja ho vaig dir, la seva, perquè demanaven diners, i estaven allà al cementiri, i és de l'època d'aquesta. Després aquí tenim una imatge que està a Sant Josep,
que de Santa Gertrudis, és un nom, una vocació que a Mataró hi havia moltes senyores que se'n deien, hi ha una imatge d'aquesta Sant Josep i hi ha una altra de Viladomat de l'Hospital. Sí. Després aquí tenim el que us deia, ah, bueno, això és una cosa molt important, la mare dels Castanyer era una empresària, és una cosa inaudita en aquesta època. És a dir, senyores que feien puntes així, bueno, ja ho veieu, tot el Maresme les senyores feien això, sortint al carrer. En el segle XVIII, a Mataró, hi havia 500 senyores, 600, que feien puntes. Però tot el Maresme, Mataró, Vilassar, aquells, tot el Maresme fent puntes. I aquestes puntes les posaven també amb aquests verds, aquests mocadors, i tot això anava a Amèrica. I era un sobresou que tenien les senyores. Que les senyores fessin això, no era molt normal. Però que hi hagués una empresària que es dediqués a comprar-los les peces i enviar-les a Amèrica, això era, no, això era feina d'homes. Doncs la mare dels tres Castanyers, la Gertrudis Seda i Rovira, resulta que aquesta senyora ho feia per viure, i el seu marit ho diu. I de tal manera que hi ha un moment que hi ha una factura de 600 lliures per reformar la casa, que ell ho diu, i no, no, això ho va pagar la meva dona del seu fons. O sigui, això sempre que no ho era bastant... No? Una senyora que, per tant, això vol dir que s'havia llegit, s'havia escrit, s'havia... Sí, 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 la mare era la mare. Aquesta senyora s'havia llegit i escriure, i la seva filla, la Gertrudis, també s'havia llegit i escriure. Quan hi havia escoles de nenes a Mataró, això vol dir que van pagar un preceptor per poder saber llegir i escriure. Això vol demostrar una vocació també de poder saber llegir i escriure. Doncs, ja us ho dic, això és una cosa que va gran, això és d'ells, també va coincidir. Però hi havia famílies senceres que es dedicaven a fer puntes. Això és la pica de baptismal que hi havia a Santa Maria, que és molt bonic això, perquè hi havia l'escut de Barcelona, perquè això era el carreratge, de tal manera que tot Mataroní era, de fet, un ciutadà de Barcelona. Per això, fixeu-vos, la pica de baptismal hi havia l'escut de Barcelona. O sigui, tu, nen, a part de cristià, seràs ciutadà de Barcelona, eh? I això volia dir que era com que si passava alguna cosa, Barcelona havia de venir aquí a ajudar-nos. Després, això, aquí és el que hi havia l'artisteri, on es van batejar els tres germans, bueno, es batejava tot Mataró, perquè més hi havia una parròquia. Es va des de baptisme, doncs, això és per posar en un llibre perquè és així, no? Un va néixer l'any 15 i l'article de Gertrudis va néixer el 24. En Gertrudis, Assumpta Teresa, filla de Joan Castanyer, comerciant, i la seva mare Gertrudis, no? Val. Aquí tenim un segon. Bueno, això és que, això és la capella dels Dolors, els pares eren congregants dels Dolors. Aquí, si us hi fixeu, si no sé si us recordeu, hi ha una imatge de Sant Felip Neri. Aquí vam rebre un intent de fundació de l'oratori de Sant Felip Neri, del tipus Barcelona. Ja us veuré, sí, aquí no creia, hi hagués hagut el segon oratori de Catalunya. I el que passa és que eren prou mossens i no es va poder... Però va haver-hi una petita vida, perquè ja em diu, els pares de l'oratori corren per aquí, eh? És a dir, va haver-hi aquest intent. I de record aquest intent es va fer aquesta pintura de Sant Felip Neri de Barcelona. I aquests capellans que havien fet aquest intent són els fundadors dels Dolors. Per tant, sempre va quedar marcat per una espiritualitat de Sant Felip Neri, el capellà dels Dolors. Es feia oració mental. Hi havia tot una, com un record d'aquesta oratòria que no va poder ser, i és això, és perquè no és gaire normal tenir una imatge de Sant Felip Neri en una iglesia i una oratòria. Aleshores, aquí teniu la... s'ha de sortir, la veu, la sala de juntes. Llavors, aquesta és la imatge d'un Viladomat de Sant Felip Neri. Per tant, aquest Sant Felip Neri surt a l'infantesa i en el que és la conformació espiritual d'aquesta família, i ara sempre el record de Sant Felip Neri. Després, això és el Mataró que hi havia d'aquella època, això són les muralles, vull dir, estem, això és la plaça Santana i això la plaça de les Tres del Convent, vull dir que això era un cop de puny, això seria, la plaça de Cuba estaria aquí, vull dir que això era ben petit. Després, bueno, això també és el mateix, això és un pèl més abans, però no és el Mataró d'aquesta època. Els nois, en Marcos i en Segimon, a Santana, això és una imatge de la Santana que ells van anar, aleshores aquesta és la Santana d'interior que van veure, les aules que van, la biblioteca aquesta que la guerra es va cremar, i els convents que hi havia a Mataró, hi havia les convents Caputxins, que és on va entrar el seu germà petit, les Caputxines, que encara hi és, i Santa Maria, això és els Carmelites, que és Sant Josep actualment, les Monges Tereses, que estan a la plaça de les Tereses, el Pujol i la plaça de les Tereses, i l'Escolasia. Per tant, són els convents de la ciutat. D'acord? I aleshores, això és una imatge de com eren els Caputxins. Això estaria a la plana de dalt de tot. Hi havia una ermita que es deia l'Esperança, i els Caputxins van fundar al costat un convent que es deia l'Esperança, per això hi ha la parròquia de l'Esperança. Però està a dalt de tot el cementiri. El que avui dia és el cementiri en les hortes del convent. Bé, això és quan entra el present, això és un dibuix que és de les monges, que representa l'entrada de Fra Segimon al convent de
els caputxins, això és una imatge que és de la família, i aleshores, bueno, això és que, què passa aleshores? Que resulta que aquesta gent viu en una època amb molts problemes, però problemes, molts canvis polítics, que és que es mor Ferran VII, comença la guerra carlista, liberals contra carlits, la Constitució, doncs això és un catecisme polític a rebre de la Constitució, que era per aprendre què és la Constitució, publicat l'any 20, i aquí diu, què és la Constitució? Doncs, com un catecisme, una Constitució és, què drets es va, perquè Mataró era liberal, superliberal, no va ser mai carlista. Aleshores, aquesta, bueno, això és una, mireu, aquí és una relació de milicianos voluntaris liberals que van avenir la bandera a Santa Maria. I fa el frare de Carmelita Descalzo, del convento de Sant José de Mataró, beneix la bandera dels liberals. És a dir, tothom era liberal, està clar, tothom. Vale? És a dir, aquesta família neix en un ambient liberal, liberal polític, vol dir, és a dir, la secreció d'una constitució, el parlamentari, vale? Aleshores, això ho vaig posar perquè aquest monument, que és el monument dels herois de les guerres, dels madronins liberals morts de les guerres carlistes, carlins, això és Sant Josep, que, bueno, que tots coneixem, a l'intre, que aquí hi ha els frares, no? I aleshores, bueno, això són les santes, però aleshores, què passa aquí? El seu germà diu, jo vull entrar al seminari, i entra al seminari. I li passa com al seu pare, que si el seu pare li va esclatar la guerra del francès, li esclata la primera guerra carlista. Hi ha la primera guerra carlina, el seminari queda tancat, el govern diu que no ho sabien aquí cap més cap allà, i llavors l'única solució és marxar. I és el que fa en Marcos Castanyer, en Marc Castanyer, és agafar les maletes i se'n va a Roma, perquè aquí a Espanya estava prohibint les ordinacions. El bisbe va prohibir els governs en aquell moment, i llavors això és una fotografia de les primeres de la història, de les primeres, de l'any 42, de Sant Pere de Roma, i és fotografia, això és un Dijous Sant. Que aquí, els carros, o sigui, no cotxes de motor, sinó de cavall, que estan a Sant Pere, i això és foto, I en aquest any, el Marc Castanyer està a Roma, i aquí és on s'ordena, el seu germà també hi és, perquè els frares també van fer tancar tots els convents, el seu germà ha de fugir, se'n va a Roma i tots dos es troben a Roma. I llavors el mossèn Marc l'ordena i se'n va a esperar a veure què passa a Espanya i es va a Gènova, perquè ja no l'obisbe de Gènova els acull perquè s'acabin de formar l'espera de veure si poden tornar que s'acabi la guerra aquí. No? Bueno, aquest és un dels capellans de Gènova que va acollir, això és l'obisbe de Gènova que va acollir, i això és el que va dir el monestar de Gènova, de Fossalto. Això és un pare. Això aquí a res, però jo vaig posar un més en aquí, perquè aquí al mig hi ha la figura d'en Balmes, que sempre explica tota aquesta època, per entendre bé aquesta època que s'ha de dir un Balmes, que és una figura així que t'il·lumina sobre tot el virus que hi ha en aquesta època. Bueno, total, això és Sant Josep. Aleshores, en aquest moment, que com que hi ha pau, aquí s'acaba la guerra, mossèn Marc torna, i diu, bueno, i ara què haig de fer? Bueno, què em toca? Doncs, si ell ja ve cinc d'hora d'anar a capellà, doncs demana poder ser capellà de Santa Maria. I el rector de Santa Maria li diu, no, d'acord, t'encarregaràs de Sant Josep, que és el govern dona aquesta iglesia que hi ha sigut els frares a la parròquia i s'obre com una sufragània, com una sucursal. I aleshores el rector li diu, doncs tu encarrega-te d'aquesta iglesia i ell, mossèn Marc, l'obre. I aleshores, bueno, això són les escoltats que van tornar i les escoltin per Mataró, perquè això van durar, hi havia molts frares que havien tornat a Mataró després de l'expostració, que això passi, perquè és una fotografia mica idealitzada de manera jove. I aleshores veu una cosa important, l'any en què hi arriba, resulta que el pare Claret, Sant Antoni Maria Claret, fa un exercici, fa una predicació que diu tota la Quaresma de Mataró, i quan es va acabar, i després de Pasqua, li fa un exercici i s'escapa. Jo no sé què us hi va dir, però tot el Claret va passar per allà, molts prou fundant escoles després, és a dir, no sé què us hi va dir, però vaja, els va canviar com un mitjo. Tot el mossèn Miguel Gironès, l'Anglada, l'Isaac, el propi Castanyer, tots van estar en aquesta estructura. I realment és el de tot aquest que es deies abans, de totes aquestes escoles i obres socials, el pare Claret no ho va obrir cap, però va ser el que va fer directament que sol·licita. I una cosa molt important, la Gertrudis vol entrar per a les Tereses, i ella com a nova esposa, Gertrudis pel cor de Maria. I el Sant Antoni de Claret és el fundador dels claretians que són del cor de Maria. Per tant, al final, aquí hi havia el pare Claret també al costat. I tots dos germans sempre s'aconsellaran amb cartes i anar a veure amb Sant Antoni de Claret, ja tot un intercanvi episcopal, i fins i tot va anar a veure per què per demanar consell. Realment era l'apòstol de Catalunya, per a
Aleshores, i aquí és on va estar Pare Claret, que aquest cas existeix, ja és el francès, va estar dormint aquí en aquest primer pis. En Cantoní, Folguera, això és com era en aquest moment, l'any 30-45. Vale, això, aleshores, la Gertrudis Castanyer entra dintre del Carmel, al moment de les Tereses. El que passa és que no es troba bé de salut perquè és una noia que té una salut fràgil i les monges carmelites en aquella època vivien molt austerament, però molt, i aleshores al final diuen, no, és que aquesta noia morirà aquí. I aleshores per salut, diu, surt del convent. Per tant, la Gertrudis Castanyer és una noia que es troba que ha de tornar a casa seva. I aleshores el seu germà, mentrestant, el que fa és, com que no hi havia cap escola femenina a Mataró, el que fa és, fa tota una jugada, i és ella, el Marc Castellà, el seu germà, per obrir una escola de nenes, que serà la primera escola de nenes de Mataró, que serà les concepcionistes que hi vinguin a Sant Josep, el col·legi de Sant Josep que hem conegut, que després van obrir i no s'oposaven les cartes. Aleshores, és ell el que a través d'uns amics van a buscar les monges franceses a Bordeus, se'n va a Bordeus, les porta, fa una porta amb l'Ajuntament i s'obre el 1846 la primera escola de nenes per les mataronines, per escola normal, perquè no hi havia tota l'alfabetització, diria tota l'escola ell, i funda, vull dir, és ell el que fa totes les coses d'això. Aleshores, porten aquestes monges franceses i se'n donen compte que hi ha nenes que es desmaien a les classes. I aleshores diuen què passen aquí, perquè no anàvem ben menjat, perquè no menjàvem ben bé. I aleshores, amb la mare Cabin, que era francesa, el Marcos Castanyer, diuen, aquí hem de fer alguna cosa. Aquí passa, què passa? Doncs que aquestes nenes són orfes, van mal menjades, i aleshores funden un orfenat a dintre d'aquestes instal·lacions, l'any següent. Per tant, ja tenim escola de nenes i orfenat. I en aquest orfenat jo sospito que la seva germana de Gertrudis ja hi anava d'ajudar aquestes nenes. Què passa? Aquestes nenes es fan grans. Què fem amb aquestes nenes? Aquestes nenes entraven al servei domèstic a les cases i les col·locaven en el servei domèstic. Mataró, que és una ciutat pròspera, molt pròspera, moltes cases tenien servei domèstic, moltes. D'on venien aquestes nenes? Venien dels vallesos, de zona, de la selva, de la Garrotxa. Totes aquestes nenes baixaven aquí, 12 o 13 anys, a servir les cases, les millones, que eren nenes molt joves, eren adolescents aquestes nenes. I aleshores, aquí el que va passar és que la Gertrudis Castanyer, que hi havia, jo estic amb el sucre amb l'orfenat i ja hi és, i aquestes nenes qui se'n buida? Perquè aquestes nenes els donaven festes dijous, a vegades el diumenge també, i on van aquestes nenes? Llavors el que fa ella és obre casa seva, els seus pares s'han mort, la seva mare és morta, i al moment que la seva mare és mort, ella el que fa és dir, doncs escolta, te vinguin a casa, i aleshores comparteixen casa seva amb el que a Itàlia en diuen un oratori festiu, que aquí és en l'escola dominical, que no res més que és un lloc on quan aquestes nenes, i noies que van creixent, després de treballar, puguin anar allà i a ser acollides, a jugar, a acompanyar-se mútuament, perquè és que estaven soles aquestes nenes. Ells, el mossèn Marc, fa catequesi, aquestes nenes estan totalment, o sigui, no saben res, a fer llegir i escriure, perquè moltes eren analfabetes. I les coses més elementals, que ara ens sembla que això és una cosa, és que aquestes nenes, si s'havien bordat, si s'havien planxat, si s'havien cuinat, per elles ja era una... Estem parlant de nenes que fregaven, I aleshores saber cosir, saber planxar, les coses més elementals, el que fan els missioners de l'Àfrica, allò de... ABC, Llavors, tot aquí, en aquesta casa, i en les darreres d'aquesta casa, es va crear, jo dic, una república femenina, en la qual aquestes pròpies noies, amb les Gertrudis Castanyer, anaven elles mateixes organitzant totes aquestes activitats. Fins al punt que van arribar a 600 i 700 noies assistents quan els jocs i els diumenges. 600 noies allà dintre, en grups, perquè anaven creixent per edats i anant muntant activitats. Podíem dir esplai, escola, assistència escolar, vull dir, tot era una barreja de coses. Que tot això, i no deixa de ser els precedents del que després de la Bona Missona a Barcelona, de l'Institut de la Dona que Treballa i de la Dolors Montpuntina, que era la Montserrat, que al cap de 50-60 anys farà de Barcelona. Això són els precedents, són les primeres, i jo no he trobat enlloc més que Catalunya. És a dir, per mi aquesta experiència és la pionera del que 50-60 anys després es farà a Barcelona. I que de fet, d'una manera indirecta, es farà la coma al cap de 30-40 anys, quan ells marxaran.
perquè la coma també va fer el mateix, el que passa és que 30 anys després. I arriba, hi ha una, la fundadora de la coma, que es deia la Dolors Clariana, jo crec que era un exalumne d'aquí. Perquè és que fa la mateix, un hipomanager, construeix una casa de coma que encara existeix, que hi ha una cuina nena perquè facin pràctiques de com. Perquè pensem una cosa, una nena que venia de la muntanya analfabeta, que només sabia per fregar, que pogués llegir, escriure, alfabetitzar-la, que sabies quatre rudiments de comportament, aquesta nena ja per ella era un sàlet. I a més us ho diuen les cròniques, que és que els, la gent que d'això les anava a buscar, volien nenes d'aquestes, perquè, bueno, era... I no només pel servei domèstic, ja també hi havia nenes de fàbriques, perquè pensa que les nenes anaven a les fàbriques a treballar, i les fotografies de nens treballant, hi havia nenes treballant a les fàbriques. I per tant, era una, això, una república femenina d'acolliment. I aleshores, això, la dia que la cau, no som mai en l'exclusiu. Aquesta labor de les autoris que es tenien, el que costa, perquè no hi ha documents. És que saps què passa? Que quan això ho sabem, quan hi ha merder, deixem documents, plets judicials, sempre deixem documents. Les coses que hi ha fullons, sempre deixem documents. Però les coses bones, no deixem, o sigui, si tu no mares a la dona, no surt per lloc, no? No deixes documents. No? La va estimar 40, 50, 60 anys. Papers no n'hi ha. Ara, si la seva carrera surt a la tele, no? Doncs això és el mateix, és a dir, costa molt, costa moltíssim trobar, i has de trobar sempre fonts indirectes, saps? Perquè, per exemple, una cosa que com pots una de les fonts, jo ho veig es queixa. Perquè, clar, hi ha un guirigall als diumenges, perquè, clar, si sentes nenes, adolescents i per molt bona ràbia que fos, que fossin 600 persones en aquells patis, i clar, hi ha un de costat que era fins al bord, i diu que n'hi ha molt d'aquí un poble sense permisos. No? I aleshores això, l'Ajuntament, i va plegar, i al final l'Ajuntament, l'alcalde ho tapa, diu que no, i va donar els castellers per no tancar la casa. No? Aleshores, i tot això passa aquí, en aquesta, el que és avui en dia el solar del parroquial. Aleshores, què passa aquí? Com que aquestes coses sempre tenen la gent, diguem-ne, que de primerament, enemics interns, no enemics. A veure, que es fessin catequesis per les nenes petites, va bé. Però és que aquestes nenes anaven creixent. I hi havia gent d'ordre, que això no ho entenia. Que això de que una noia de 18, 19, 20 anys, o el mossèn Marc fessin uns recessos per elles, i, però no era per tema, o sigui, era pel tema de que, ostres, perdre el temps amb aquesta gent. Saps? Era com... I ara la gent que es queden abandonats de suport, de gent que els hauria hagut d'ajudar. És com una mena de... Ostres, què esteu fent aquí, perdent el temps amb aquesta gent? És que els hi deia, perdonem, hi ha una expressió molt dura, Aquestes nenes de fàbrica els deien ratxinxes, això és un dels documents, ratxinxes. Una xinxa de fàbrica és una nena pues, que no va ben pentinada, que va muntar bé, i li deia ratxinxes. I aquest personal és el que anaven a aquestes escoles, les escoles castellers. I aleshores es troben que, diguem-ne, sense suports per un tot un món que els hauria hagut d'ajudar, ¿vale? Perquè aquesta gent no els castellers no eren anarquistes ni comunistes. Però clar, però també hi havia els enemics de l'altre cantó, que eren els d'un tipus de republicanisme radical, no dic tothom, dic alguns més incendiaris, que clar, això els hi tornava, no, que clar, ells, no, això no podien tornar-ho, sí. perquè clar, això era evangelitzar les treballadores, i tot plegat, total, que enemics, tots. I ve la revolta del 68, la de Gloriosa, i els hi tanquen, l'Ajuntament que ve, els hi tanquen, i llavors no poden continuar. I passen 68, 69, 70, 71, i no ens deixen, no podem fer res. I al final va veure el pare Claret i li diu, què hem de fer? Diu, mira, fa una cosa, a Barcelona podreu volar? Diu, sí, perquè allà som més anònims. Doncs aneu a Barcelona. I a les passes quan els dos diuen, mira, tancant a la casa de Mataró i tornar a començar des de zero a Barcelona, que és el que farà primer a Santa Maria del Mar, i després aniran cap a Gràcia. Per què Gràcia? Perquè Gràcia era el barri que la gent treballa com a persona. Que Gràcia era el sobreixidor de tot el que no cabia en la seva història, tot anava cap a Gràcia.
I gràcies era l'Obert Republicà, o sigui, era els inicis de tot el món republicà, era Gràcia. I aleshores, les autoritats que es tenia diuen, no, a Gràcia. Per això els claretians, la primera casa que tenen els claretians de Barcelona és a Gràcia. O sigui, evangelitzar Gràcia era el que ells volien, que era una plaça dificilíssima, dificilíssima, perquè era terreny hostil, perquè penseu que totes les negocis d'aquelles centralistes i tot allò, bueno, és que el republicanisme i tot això de Catalunya neix a Gràcia. La campanya de Gràcia, exacte. I allà hi ha tots els tios, ho podeu imaginar. I en allà obren, compren un punt solar, que és una masia antiga, la reformen i tornen a començar el que havien fet en allà. I d'aquesta casa, que és l'actual escola de la Mare de Lourdes, que hi ha al carrer de la Via Augusta, que per les monges està considerada la seva casa, segona casa de mare. Perquè aquí què va passar? Som Gertrudis, la meva mare, si ho deia, mare, mare Gertrudis, amb tota aquesta obra va començar a tenir una col·laboradora que va dir, escolti, jo vull venir amb vostè i la vull que siguin professores, com, bon, professores, com vostè. I aquest és l'origen de la congregació. De noies que van dir, i aleshores va arribar un moment que elles diuen, doncs ens consagrem aquesta obra, el seu joc, i aleshores es dediquen tots els béns familiars, tot el que tenen, aquesta obra. Les tenim unes vinyes i tot plegat, i per poder consagrar-se a aquesta obra. I les Gertrudis amb aquestes noies és l'origen de la fundació de les Filipenses, que és una congregació molt petita, però que té origen a Mataró. No tenen casa a Mataró, que ha de fugir, però és l'origen de la congregació. I aleshores, com que el mossèn Marc, el seu germà, sempre havia tingut molta tirada per Sant Felip Neri, i sa germana també, es posen en contacte amb els pares de l'Oratori Sant Felip Neri de Barcelona, i sempre hi haurà un padrinatge. O sigui, quan el Marcos Castanyer, per Castanyer té un dubte, tot això va cap a l'Oratori de Barcelona. I aquesta relació amb l'Oratori fa que per això es diuen Filipenses, perquè tot està amb el carisma de Sant Felip Neri. Que això, que en l'Oratis ho sàpiga, ho sap bé, és un carisma molt obert, eh? Com, vull dir, és un Sant Felip Neri, una persona que tot el sistema aquest més quartavall autoritari no li anava. I deia, gens, escolta, diu, sempre deia, diu, feu el bé, si podeu. Que el si podeu, si podeu, exacte. Si veieu aquella pel·lícula del Preferisco Paradiso, entendreu qui era Sant Felip Neri. I aquesta espirit, però què passa? Però saps, les autoritats que es tenia d'ella, bueno, d'ell s'intueix, perquè costa molt trobar documents, però aquestes nenes que tot el dia van a toc de pito, a la fàbrica i a les cases, són nenes acostumades a... Ara han de venir aquí i això sigui un quartel. No! No! És a dir, escolta, mira, saps? És una santa llibertat, no? I això, i Sant Felip Neri era molt així, molt de... Escolta, de l'autoresponsabilitat i que això al segle XIX és un... Cuidado, ara és molt fàcil dir això, però al segle XIX això era molt, però tot era molt vertical, eh? I aquesta és la... Quan soc les Tereses, deixeu-me passar amb les parts, però això és les Tereses també, a dintre, clar, com era... Veieu, és que la casa era davant del Sant Josep, eh? Vull dir que mossèn Marc, quan anava a obrir l'Iglésia, li havia fet que te vas al carrer. Això és el convent dels Carmelites, on hi ha aquesta escola de la Beneficència, que són els concepcionistes, que ell deixa, la deixa, eh? És a dir, ell deixa l'escola que ha fundat de les concepcionistes, diu que això ja tira sol, que l'acabem tira sola, i es dedica a la seva germana, perquè era la meva germana, això sí que ja seria jo per ajudar-la, perquè ja no hi ha cap suport ni de l'Ajuntament ni de ningú, i per tant jo vull estar al seu costat, no? I això és l'aquesta davant, això és Sant Josep, aquest és el de Bordeus, el Noailles, que és el fundador, el Marc Castanyer, se'n va a Bordeus a entrevistar-se amb aquest museu francès, que aquí diu, escolta, podeu venir a fundar Mataró, que són l'origen de les concepcionistes, eh? Aquesta és la perquè són més montes, la que ve a Mataró, bueno, això és la comunitat de Parveres de Mataró, perquè no se'n va no deixar de ser un capellà de Santa Maria, eh? Vale? Això és un document, això és la casa de Bordeus, que no se'n va activar, i va, que jo també penso, escolta, el 1846 en el 10 des de Mataró, en Camarena. Això és la clara que està
filosofia de la Cabet, la nostra escola, després és l'any del tren, 48, no? I aleshores Montserrat estava aquí. És a dir, suposo que hi havia la inauguració del tren, perquè estava aquí. No ho sabem, però estava aquí, no? Home, això va ser... I va anar a tothom, ja està, no? Doncs, bueno, això és l'estació, tal i igual, això és una criatura, perquè, més llavors, això és... En l'escola de Barcelona, dels monges filipenses de Lío Busta, en els nens, sempre, o sigui, que venen de Mateo, ho saben. I això és una nena de primària, que els hi fan, allò, pinteu el tren de Mateo, eh? Perquè me'n recorda aquest que, al final, els seus fundadors són de Mateo. Aquest tema no ho sé, quan, gràcies, això són coses periodicals d'aquella època, amb el Jaume Miserra, que li corri per aquí, a l'alcalde que va protegir, que els protegia, que van voler de parlar, ahir van parlar amb Palau, aquest que estava aquí a la Corte de Maria, i el seu de Palau, que del sud, bé, això és Santa Maria, però un segon, això és el pare que era de Cuba, perquè ens ajuda, un segon, són coses de buscar el llibre, això, eh? Bé, això, mireu, aquesta imatge és molt important. Això és la fotografia d'aquell dibuix del mapa en Cavallol, 1852, em sembla que és, i ja surten xamanelles de vapor, 52, eh? 50, això és molt enrere, és que estem en els orígens de la Revolució Industrial d'Espanya. La primera màquina de vapor d'Espanya és el 33, amb el lloc del Bonaplata, no? Això és el 52, i no n'hi ha una, n'hi ha diverses, eh? Per tant, als 50 de Mataró ja hi havia fàbriques de vapor, i les fàbriques de vapor treballaven 50-100, 150 persones, i això és un tallaret d'una manufactura, eh? I comencen a aparèixer els seus sectors de barris obrers, que són barris de federals, eh? Tot això hi venen els federals, tots en Pimargant, tots venen aquí. Veieu, això també és Mataró, això és una pintura de Mataró del 72, que ja surten fàbriques, veieu? Estació. Vull dir que és un Mataró, aquestes nenes, algunes, treballaven en aquestes fàbriques. Vull dir que estan en una... O sigui, Mataró en aquell moment no era un lloc abandonat del rere país, no sé què, no, estàvem a la punta de llança del que està passant a Europa. Això ho diuen els viatges francesos, eh? Quan venim a Catalunya, diu, tot el que veiem fins a més o menys cap a Lleida, diu, si això és com França, és un país industrial. Això ho diuen els viatges de l'època, eh? Per què? Perquè estan a la Revolució Industrial. I això és una pintura de Lucignol de les fàbriques. I això és Gràcia, no? Gràcia que era res, eren quatre carrers, es comença a créixer, i això serà la gran Gràcia aquesta que jo us deia, republicana i federal. I aleshores em sembla que el Via Augusta està per aquí, m'ha de dir que tu funda l'escola per aquí. D'acord? Per tant, és el seu centre. Això és allò al mig de l'huracà. I no sé si no es deia, això és el fundador del que diria Providència. Mireu, això també és la Barcelona aquesta. Veieu totes aquestes fumeres que hi ha aquí? Tot això són les fàbriques que van apareixent a Barcelona. Això és el poble, el que toca a Montjuïc, que és el poble 7, però no? El poble 7, no? Tot això són les fàbriques, els vapors aquests. La nau és aquí. Doncs és el tren, sí. Exacte, és correcte. És a dir, tot el que hi va cap a Montjuïc, cap a Sants, allà hi ha els vapors de Sants i contenia tot, estava... Aquestes són les fàbriques i molts d'aquestes batalles vivien a Gràcia. I aleshores els bisbes comencen a dir, escolta, aquí és on s'ha de penjaritzar. Bueno, això és Valldemí, que en aquest moment també apareix. Però això és per il·lustrar aquí, eh? Aquí és Valldemí. Bueno, això són mossèn de dins de mossèn Marc, de la Divina Providència. Però això, veus, això, aquestes fàbriques de vapor de Barcelona, que és la mateixa realitat industrial. I això són un cert avançant per als directoris que veien els hospitals. Això són fotografies que estan demostrant aquí. I això és una fàbrica de Mataró. Veieu aquí, no? Aquestes nenes són criatures. Doncs, mira aquí. Doncs alguna d'aquestes. Sí, és el que hi havia. És el que hi havia, sí, no? Estem parlant d'aquí, a l'Ordre Laboral existeix, això és la... Sí, això és la selva. I aleshores, moltes d'aquestes nenes, segur, si es preguntaven, és que no eren ni mataronines, eh? Venien d'Arbúcies, perquè ho veus en el sexe, amb els padrons surts, i venien d'Arbúcies, tenien aquí alguna cosineta, algun no sé què, les posaven a les fàbriques i a viva, sense llegir, sense escriure. Ho diu a la lectura, és que no saben ni el Pare Nostre.
I és el que fan amb aquesta canalla, que després es faran noies, perquè sempre és una cosa que és també amb les adultes, I és això, no?, que has rebre-les a casa seva i ells diuen, bé, dedicarem tot el nostre patrimoni a aquesta obra, no? Tots tres es posen d'acord, i bé, això és un... perquè mentrestant el Caputxí corre per Amèrica, perquè també tot pot fer una pel·lícula, I això és el cor i la via augusta de Barcelona. I per acabar, és una anècdota, perquè ja són tres quarts, resulta que hi ha una cosa que és molt bonica, un fet d'aquells que d'això. Resulta que quan van agafar totes aquestes nenes que no es podien fer mai la catequesi, van fer la primera comunió, i com que el dia festiu de les minyones era el dijous, se'n van anar amb el primer grup de noies, el dematí, a missa, a Sall de Santa Maria, per fer la primera comunió, i era un dijous de l'any 54. Resulta que el mateix dia i la mateixa hora que va haver-hi la primera aparició de Lourdes, de la Mare de Déu, la de Sant Bernadet, el mateix dia i la mateixa hora. I resulta que el dijous a França era festa escolar, per això la Bernadet va anar a Collinyell, perquè se preparava a col·le, I llavors què feia aquesta nena el dijous amb la Gran Collinyella? Perquè era festa a França, a les escoles feien festa. Anaven el dissabte, s'anava al col·legi i el dijous era festiu escolar. I resulta que el mateix dia i la mateixa hora, després es va descobrir, van dir, ostres, per això a l'escola de Barcelona es diu Mare Déu de Lourdes. Perquè sempre les monges van com això, van quedar com, ostres, quina coincidència, no? I és l'escola que aquí surt, aquí és la relació entre els filipons, però si aneu un dia a la Via Augusta, és perquè aquestes imatges ja saps quin és, no? Aquestes en Gaudí, que en Llimona va pintar a Sant Felip Neri un quadre que hi ha als filipons de Barcelona, perquè en Gaudí tot el dia estava aquí, als filipons, i va pintar en Gaudí de Sant Felip Neri. Igual que aquí, no sé si les meves mares... És el trissatge. Sí, no, no, és que en Gaudí, però de fet, quan van atropellar, tornaven els filipons. I dic que això són els filipons de Barcelona, això, per dir, aquests són els de Vic, i ara un segon, perquè també van a Roma a demanar... Bueno, això és molt bo, això. El dia que el Miquel Emanuele va conquistar Roma, a la Porta Pia, a Marcos Castanyer, a la bretxa de Porta Pia, el Marcos Castanyer estava a Roma, estava allà a dintre, perquè havia de demanar permís a Pius IX, perquè li utilitzés tot això. No estava en història. No estava, no, però vas esperar. Doncs, bueno, només ara una cosa és donar-li a la fotografia del... Si passeu mal per la Via Augusta, doncs, mira, aquest és el Sagí Montcastanyer. És fotografiat a Califòrnia. Aquesta fotografia està presa a San Francisco, de Califòrnia. Doncs, un segon, que us passaré la direcció de la Porta Pia famosa, que està a la dreta d'una ràbia, doncs, un segon, que sortiu al col·le, si aneu mai a la Via Augusta, hi ha aquest col·legi, que aquesta és la casa que ells consideren avui en dia la casa mare de les filipenses. Tenen col·legi a Madrid, tenen una casa a Xile, tenen una ara volen fundar a la Índia, això és una convenció petita, però té un origen, doncs, mataroní. Ha estat molt bé i sobretot una cosa molt interessant. D'alguna manera havien de ser filipenses, perquè d'alguna manera els passa el mateix que a Sant Felip Neri i al Padre Rosa, que sense voler se'ls omple la casa de nens de Roma, de fills de prostitutes, de gent desvalguda, se'ls omple la casa i arriba un moment que diu, bueno, alguna cosa hem de fer. I el Padre Rosa diu, doncs els donarem de menjar i Sant Felip diu, doncs mira, els ensenyarem a cantar i a resar i una mica surt així, sense voler, no? Sense voler, espontàniament. I espontàniament, fruit d'aquella necessitat. No és el mateix la Roma del segle XVI, no és el mateix que el Mataró del segle XIX, però potser alguns paral·lelismes sí que els podríem buscar, sí que els podríem trobar. Una ciutat que ha crescut molt, perquè Roma
bueno, és mal, que ningú s'ofengui, però també és veritat que l'alumne del segle XVI no és el mateix del segle XIX. Però sí que és veritat que amb moltes desigualtats econòmiques, amb moltes necessitats, i unes persones sensibles, religioses sensibles, que troben que aquestes necessitats no s'han de fer, s'han de fer. Està clar que havien de ser filipenses, està clar que havien de ser filipenses. Res, només dir-vos que em sembla que Ramon té algun llibre, si algú, no? No sé si, bueno, si algú l'interessa, algú llibre. Com una comuna parada, el barem que ja, bueno, és prou de cos, o sigui, són 10 euros. Ara veureu que estigui buscat a Banta, perquè, saps què passa? Jo havia de redimir, en color, jo havia de redimir el meu pecat dels premis de dibuixos, i vaig dir, però s'ha acabat, perquè la gent no la posa molt tracta. Aleshores, has de fer coses amb imatges i entrenadors. Llavors, per tant, escolteu, hi ha foto a cada pàgina, ja ho has vist, eh? I si té el llibre de dibuixos, a cada pàgina, una com a mínim. Una com a mínim. Per tant, no, no ho dic perquè, no, diguis que... aquest esforç de... és que quan hi ha una imatge és molt més agradable, perquè aquella realitat que t'estàs explicant en el llibre, doncs la veus en imatge i dius, va, ara tot ho entenc més bé. Pla... tu pots explicar que Gràcia no sé què, però si veus un plano de Gràcia del segle XIX, dius, ah, ho entenc. Per això, si en voleu algun, doncs en tinc algun per aquí, per dintre. Per... doncs bé, doncs moltes gràcies a tots i recordar-vos que encara queden uns dies d'oració, de juny, caritat, abstinència, és Quaresma, i us recordaré les paraules de Sant Felip Neri. Siete buoni, se potete. Sigueu bons, si podeu. De recitals, su padre de recitals.